Em dic Ramon Folch, sóc membre fundador de ERF i membre emèrit de l'Institut d'Estudis Catalans. L'any 2004, Barcelona Regional ens va encarregar una anàlisi de l'impacte territorial i ambiental de la tercera pista de l'aeroport. 17 anys després, som quasi allà mateix. L'aeroport de Barcelona té dues terminals pràcticament desconnectades entre elles. Si el volem ampliar, en primer lloc, hauríem de connectar les dues terminals amb un tren com a tants altres aeroports del món i, sobretot, gestionar-les en termes de facturació, en termes de trasllat d'equipatges, com una sola terminal. I, sobretot, a més, l'hauríem de connectar al tren d'alta velocitat. Tot això no té pràcticament cap impacte ambiental. L'aeroport té, a més, tres pistes. Una pista transversal i dues pistes paral·leles, que permeten una operació simultània i independent d'envols i aterratges, com a qualsevol aeroport modern. Fins a 90 operacions per hora. Això significa més de 1.000 operacions per dia. L'única limitació és que una de les pistes, la 07R, és una mica curta, 2.700 metres només, però permet qualsevol mena d'operació amb la immensa major part dels avions disponibles, no pas dels més grans, el 747 o el 380, per exemple. Però la tendència de l'aviació moderna és que aquests avions cada vegada superin menys. L'A380, concretament, ja ha deixat de ser fabricat per Airbus. Per altra banda, s'ha parlat molt d'operar l'aeroport en règim de hub. L'aeroport ja és un hub per a Vueling o per a Level. Que ho sigui per a altres companyies no depèn de l'aeroport, depèn de la voluntat d'aquestes companyies. Sí, perquè aquestes companyies decidissin de fer actuar l'aeroport com un hub, llavors potser s'hauria d'allargar aquesta tercera pista, pel Remolà o per la Ricarda. Però aleshores, amb una bona operació realment d'enginyeria ambiental, això es podria solucionar. Jo no he tingut accés al projecte concret de l'aeroport, com pràcticament ningú. Per tant, tampoc no puc tenir una opinió fonamentada. Si realment tinguéssim aquest projecte i veiéssim en què consisteix exactament, no les manifestacions que a propòsit de la hipotètica ampliació de l'aeroport fan els polítics o els operadors, els opinadors professionals, llavors sí que podríem emetre una opinió fonamentada. Mentrestant, tot és parlar per parlar.